mais une entitat politique és petita, mais és democràtic. Espero que sigui per l'independència de Catalunya. Bon, penso que l'Acadèmia és una bona idea, però que en França se parla pas d'independència catalana, donc un esdeveniment com aquest, per mostrar que els catalans són determinats a l'independència, és un bon viatge de fer de publicitat i de parlar al públic francès per dir que hi ha des causes que se debanen en Catalunya. Sé que hi ha pas d'informació de París, disons pas a res sur Catalunya o sur Espanya, donc és una bona causa. L'any passat jo també hi vaig anar i aquest any no me l'he volgut perdre. Potser serà l'última que podré anar-hi. Ja són 80 anys, vaig anar a complir els 81. Però jo cap aquí. El que jo dic que aquesta manifestació és una cosa espontània del poble català, perquè desitgem reconquerir les nostres pròpies llibertats, el nostre estat, perquè n'estem farts, per no dir una mala paraula, però la diré igual, ja s'hi pasta els collons ja, tant espanyolisme. Sí? I on ho fan? Per la independència de Catalunya. On ho fan, això? On ho fan? Ho fan a l'Albea. Això on és? Girona? Barcelona? No. Barcelona? No. Lleida? No. Tarragona? Tarragona. Tarragona. Papa, no t'equivoquis, No miris, no xoquis, que hem d'arribar, Cuidado, no trobem un guàrdia civil, que avui estan molt... Què és un guàrdia civil? Posa la bufanda. És una cosa molt rara. La Sara, va? Vinga.
Moltes gràcies a tothom, gràcies. Avui és un dia històric. La via catalana cap a la independència està... Perdoneu, és que estic emocionada. La via catalana cap a la independència ha estat un èxit sense precedents. Ens hem enllaçat des del Pertús fins al riu Sénia per demostrar la nostra força de voluntat i la nostra anhel de llibertat. El poble català ha reafirmat la seva ferma voluntat d'esdevenir un estat lliure i sobirà. Centenars de milers de persones hem sortit al carrer. Hem demostrat al món, de manera absolutament democràtica, pacífica i inclusiva, que som capaços d'assolir qualsevol repte que ens proposem. Via catalana cap a la independència.